Un any més commemorem el 25 de novembre, Dia Internacional contra la Violència de Gènere. Fem balanç, valorant assoliments i destacant el treball que encara ens queda per fer per l'erradicació de la violència contra les dones. Seguim vivint en una realitat on continuen els assassinats de dones. Crims masclistes, on des de 2003 portem 1.074 dones assassinades i 41 en el que portem d'any. Malgrat l'èxit del canvi social que s'està produint, hem de continuar treballant. No podem passar per alt que queden missatges sexistes a les famílies, en l'educació, en els mitjans de comunicació, en la publicitat, en la televisió, en els videojocs, en la gran part de les coses que formen part de la vida quotidiana. L'estereotip femení cruel continua. Aquesta imatge, tergiversada, cala en el més profund de les persones joves, trobant casos de violència a la parella cada vegada més prompte. El Departament d'Igualtat i Diversitat de l'Ajuntament d'Oliva se suma un any més a la commemoració d'aquest dia. Des d'aquest departament treballem diàriament per a contribuir a un món més just i igualitari, on conjuntament pretenem que les dones del nostre municipi gaudisquen del suport que són el nostre dret, i és deure de les institucions garantir-los. A més, de seguir treballant la prevenció de violència de gènere mitjançant tallers en els col·legis i instituts del nostre municipi, potenciant el compromís de les institucions per qüestionar tot allò que contribuïsca a la perpetuació de la desigualtat. Estem en un moment en què la societat i sobretot les institucions públiques han d'assumir el canvi de valors en la joventut i fer una crida general al respecte, a la dignitat, a la integritat i, en definitiva, a la igualtat. Gràcies.